Hola, què tal, amics de la Frontal, del futbol català? Soc l'Aleix Pariser, de RAC1, Sabadellenc, i estem aquí a la nova Creu Alta per explicar-vos tot el que em relaciona amb el futbol català. De ben petit, jo recordo ja jugar a un club de Matadepera, que és on jo estudiava, que es deia La Ginesta. Després vaig passar pel Mercantil, també, encara recordo aquell camp de sorra que hi havia al carrer Bocaccio, quan em feia mal i queia, i tenia ferides a les cames. Després vaig intentar fer una prova al Sabadell, de futbol base. I recordo que Robert Alvira, l'entrenador d'un equip del futbol base del Sabadell, ja em va dir que tenia l'equip ple i que no hi podria jugar. I vaig acabar, no ho digueu molt fort, però vaig acabar jugant 2 anys al Terrassa. És l'únic equip que em va acceptar. Infantil B i infantil A. El futbol i jo, per això, no estàvem per jugar-lo. El futbol, a mi m'agradava explicar-lo i veure'l. I això em va portar després a treballar de periodista, a treballar a Ràdio Sabadell, a anar a un munt de camps del futbol català quan el Sabadell va baixar a 3.ª divisió i vam recórrer tot Catalunya. I a partir d'aquí doncs, ja he fet el salt a RAC1 i ara, per exemple, em toca explicar el futbol de 1.ª divisió com el Barça. Però mai sense oblidar els meus inicis en el futbol català, com aquest, el Centre d'Esports Sabadell i la nova Creu Alta. Per molts èxits a la Frontal i per molts èxits al futbol català que tant ens ha donat a tots.